que avui som un referent mundial de les llibertats dels nostres col·lectius i dels drets. Res, només perquè em diuen que sigui molt curt, molt agraït a tots els que hi han contribuït, tant els dels col·lectius com els diputats i totes les persones que han contribuït a això. Moltes gràcies, no puc dir res més. Hola, bon dia. En nom del Front d'Alliberament Gai de Catalunya, dir-vos que per fi l'homofòbia es castigarà i la impunitat s'acabarà. Sabeu que en el món hi ha 77 països que castiguen l'homosexualitat, que la persegueixen, inclús amb pena de mort. A Catalunya avui es fa un fet històric, un fet increïble. Serem el primer país del món que castiga l'homofòbia. I això és molt important. És important perquè avui en aquest trosset del món hi ha un canvi de paradigma. En el segle XXI tenim una gran epidèmia que és l'homofòbia i és importantíssim que comencem amb alguna vacuna i que la vacuna la tinguem aquí. Dir-vos també que cada dia hi ha una denúncia per homofòbia a Catalunya, lesbofòbia, transfòbia, que sapiguem, 385 a l'any. Ja era hora també de que quan a un nen a l'escola li diguin maricón de mierda, sàpiga que ell és el dolent. No, que el que li ha dit maricón de mierda és el dolent i que ell és el bo. Perquè, aunque sigui maquinianista, és important lo de dolents i bons. Jo de petit vaig plorar molt per aquest tema i de veritat, ningú podrà reparar a les milers i milers de persones LGTBI que ens han insultat, ens han pegat i inclús amb algunes les han destrossat la vida. Ningú podrà reparar, però com a mínim podrem començar avui amb aquesta llei. Aquesta llei que té un règim d'infraccions importantíssim. Abans, en l'explicació de vots d'algun partit, es parlava com no estem a favor del règim d'infraccions, era no estar a favor del centre i de la importància de la llei. Quan una persona es passa un semàfor en vermell, el guàrdia urbà no li diu no ho tornis a fer, sinó li multa perquè no ho faci. És importantíssim aquest règim d'infraccions. Com és importantíssim la inversió de la càrrega de la prova. Per què és important? Perquè després d'estar agredit només faltaria que tinguessin que demostrar qui s'ha fet l'agressió. És molt important, ha estat una batalla molt gran i estem contents amb això. I un altre tema, a partir de demà, i tenim aquí a la consellera, ja li demanem que volem que aquesta llei s'implementi, que n'hi hagi una campanya per televisió i per ràdio, que la gent conegui que pot denunciar si l'han discriminat, perquè si la llei no és coneguda, aquesta llei no servirà de res. Per tant, volem aquest compromís a partir d'ara. La llei s'ha d'implementar a tot el territori català, ja és coneguda. I per acabar, permeteu-me que faci els agraïments perquè són obligats. A tots els activistes LGTB, a totes les persones que han comparegut, a la Marta Ribas, que era la diputada que portava la Comissió d'Igualtat, a la plataforma LGTBcat, al FAC, que des del 1988 lluita per aquesta llei, a l'Observatori, al Castellanda, a Gais Positius i a famílies que hem estat dia a dia amb aquesta llei, a l'Anna Simó, ja l'heu escoltat, ha estat a l'ànima d'aquesta llei, moltes gràcies, a Colboni i a l'Iceta, al David Companyón, perquè sempre ha estat darrere del telèfon, perquè la veritat l'hem trucat per preguntar-li tot, absolutament tot, i sempre ens ha respost. Al Quim Arrufat, al David Fernández, perquè va ser el primer que a la investidura va recordar que aquesta llei s'havia de fer, a la Inés Arrimadas, que hem tingut també una relació molt bona i també donar-li les gràcies perquè hagin votat a favor. I a la Violant Cervera, perquè ha estat la persona que ha tingut que aguantar xocs per un cantó i per l'altre, ha estat preciosa i també donar-li les gràcies a la Violant. I no em volia oblidar els companys que han anat reunió rere reunió, plors, ràbies, que ha estat la Cati, que ha estat l'Emilio, que ha estat el Quim Roqueta i també el Vicenç i també el Pau Gálvez. Amb ells, amb aquest equip, hem aconseguit això. I hi ha una persona que ha estat imprescindible, que és el Jaurena. Jo l'agraeixo totalment perquè sense el Francesc Jaurena aquesta llei no s'ho podria haver fet. I dos recordaments. A la Sònia, que està aquí a la Glorieta, li dediquem, i també a Juan Andrés Benítez, que el dia 5 farà un any de la seva mort. Per tots ells i per tots nosaltres, avui l'homofòbia s'ha acabat. Gràcies. Sí. Soc el Quim Roqueta, president de Gais Positius i el secretari general de la coordinadora. En primer lloc, volia agrair
perquè la coordinadora LGTB, que era en principi la coordinadora lesbiana, ja no existeix, va haver de tancar per molts motius, però sí volia agrair enormement al Jordi Petit, activista incansable, i que sense ell tampoc no haguéssim arribat fins aquí. Moltíssimes gràcies, Jordi. El que m'agradaria transmetre és que aquesta aprovació d'avui de la llei que ho veiessin com un gran exemple del nostre col·lectiu LGTB cap a la societat. I també us emplacem, tal com deia l'Eugeni, als partits polítics, a les institucions, que la desplegueu, perquè de res serveix aquesta llei si no la despleguem i no la implementem. Aquesta llei ens servirà també per construir un país millor i que ens alliberi, per fi, de la LGTB-fòbia. Hem posat la primera pedra i, per tant, us seguirem exigint, us exigirem contínuament que la implementeu. I tenim una oportunitat, en aquests moments de descrèdit de la política, de construir una societat més justa. Com sabeu, sovint l'homofòbia no es manifesta en violència física. Una societat que nega el dret a l'educació sexual i a una atenció sanitària adequada a un grup de població en alt risc de contraure una infecció tan greu i incurable com és el VIH, també promou l'homofòbia. Per això també, des de l'àmbit de les entitats del VIH, hem demanat mesures urgents com l'aprovació d'aquesta llei contra la LGTB-fòbia. Molts problemes de salut, sovint, estan basats i tenen el problema ve precisament d'aquesta homofòbia i d'aquests prejudicis i odis cap al col·lectiu. Som un grup molt important en aquest país, però sovint es desconeixen o s'ignoren les nostres necessitats i les nostres realitats, i també les nostres desigualtats. Calen protocols adequats, incorporar també la perspectiva de gènere. Molts episodis de violència, assetjament i discriminació encara avui dia se segueixen exercint contra el nostre col·lectiu. Per tant, volem una societat i un país sense violència ni física ni institucional. Per això necessitem aquesta llei de drets de les persones lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, lesbofòbia, bifòbia i transfòbia. Finalment, sí que m'agradaria dedicar aquesta llei en memòria dels gais, les lesbianes i les persones bisexuals i transsexuals que han patit persecució i repressió al llarg de la història, i a totes les que han estat víctimes de la violència, la intolerància o la pandèmia de la sida. Moltes gràcies. Bé, després de tots els agraïments que han fet els companys, jo intentaré ser breu, perquè a més estic força emocionada en un dia com avui. Avui és un gran dia per a tots i totes nosaltres i és un gran dia per tota la societat catalana. Avui tenim un bon motiu per alegrar-nos perquè ara tenim una eina per combatre i, més important, per previndre les agressions que tan sovint patim les persones LGBT. Aquesta mateixa setmana passada, sense anar més lluny, hem hagut d'escoltar el senyor Duran i Lleida dir que aquesta llei no és necessària. I si no ho fos, no hi hauria una denúncia d'homofòbia al dia com tenim aquí a Catalunya. També aquesta mateixa setmana hem hagut d'escoltar el bisbe Reis Pla, que ens ha atacat una vegada més amb tota l'artilleria, i ens resulta sorprenent l'acostumats que estem a viure en l'homofòbia i la normalitat en la que vivim aquestes agressions. Mentre s'està legislant en contra de l'homosexualitat en altres països arreu d'Europa i del món, Catalunya avança, ampliant els drets dels seus ciutadans i ciutadanes, i ens garanteix que serà un país que caminarà en la direcció de la llibertat i de la dignitat de totes les persones. A Catalunya hem dit prou homofòbia. Tenim una llei integral, i ens podem congratular, que protegeixi els drets d'1 milió de persones a Catalunya només i que faciliti eines legals per combatre l'estigma de l'homofòbia i la transfòbia de forma transversal i integral. I això no és una qüestió menor. És una qüestió que ens beneficia a totes i tots. 1 milió de persones que són companys, són germanes, són tiets, filles, mares, pares, avis, veïns i veïnes, i que són advocats, són educadors, són electricistes, són polítics, són mestres, són retors, són paletes de totes les creences, ètnies i color polític. Estem entre vosaltres i som com vosaltres. Sé que aquesta llei garantirà una protecció davant de qui vingui a privar-nos dels nostres drets i ara podem desenvolupar eines eficaços per combatre el bullying a les escoles, mostrar referents positius a través de materials escolars, educatius i formatius. Però no només això, podem estar ben orgulloses i ben orgullosos del document final, que espero que aviat el podeu llegir tots,
perquè tenim moltes ganes de que comenci la seva difusió. Tindrem un òrgan coordinador de les polítiques LGTBI que coordinarà l'execució de diferents polítiques. Es proporcionarà formació als professionals que treballen en àmbits sensibles: educació, salut, cultura, lleure, esport, mitjans de comunicació, privació de llibertat, treball, família, persones trans. Inclou, com veieu, tots els àmbits de la vida. I per assegurar el compliment d'aquesta llei, com no podria ser d'una altra manera, ens proporciona una eina fonamental, un seguit d'infraccions amb les corresponents sancions. Avui és un dia històric, una fita que no hauria estat possible sense el suport i la implicació i la convicció no sols del col·lectiu LGBT, que ja és a qui ens correspon, però també a totes les persones que, sense ser gais, lesbianes, bisexuals ni trans, han fet de la nostra lluita la seva lluita. Volem agrair la feina, l'esforç i la implicació als diferents partits polítics, ja els ha esmentat el meu company Eugeni, que han fet possible que avui estem aquí de celebració, i la increïble feina d'assessoria jurídica del Francesc Javier Jaurena. No estarem mai prou agraïts i agraïdes. Catalunya és avui un país més igualitari que ens diu: vosaltres també hi compteu. Moltíssimes gràcies a totes i tots.